Sovint realitzem el descens d'un barranc amb un grup reduït de persones, la majoria especialistes. Avui, en canvi, ho farem amb un nombrós grup. En aquests casos s'acostuma a baixar barrancs de fàcil accés i sense complicacions, com és el cas del barranc superior del riu Cerves. Ens trobem a Galícia, a la província de Ourense. Cal anar a Melón i d'aquí al petit poble de Tourón. El grup està format per més d'una dotzena de nois i noies amb ganes de passar-s'ho molt bé, però també hi trobem un illenc de les Canàries amb el seu fill. Hemos estado estos días haciendo rafting, hemos hecho un par de rafting y les ha parecido un poquito light, les gusta más adrenalina. ¿Y por eso venís? Sí, también, ¿no? Y para que conozca también lo que es el barranquismo y seguramente le va a gustar saltar y bañarse, él siempre está metido en el agua allá. Pues no sé, saltos, cascadas y me imagino que será eso, bajar por el río. L'equip bàsic consisteix en un vestit de neoprè més o menys a mida, arnès amb cinta, sabatilles còmodes i també el casc. Ara només cal desplaçar-se amb els nostres vehicles fins al petit poble de Tourón, des d'on s'inicia la caminada d'aproximació cap a la part superior del riu Cerves. Pues cosas de que teníamos muchas ganas y rebuscando por internet. ¡Qué mentirosa! Si viene por mí. ¿Por qué? Porque las lía todas. Pero bueno, todas. había ganas, sí, había muchas ganas. Hacer algo de este estilo, si no, algo diferente. El era tirarse por un puente, sí, soltar la adrenalina. De tant en tant, Freddy, gerent i guia titular de barranquisme, fa parades perquè la gent descansi i de passada els explica temes de seguretat. El grupo son 14 personas, es un grupo normal y llevamos en este caso 4 guías. El ratio normalmente es de un guía para cada 8, pero para que sea más fluido y como está un poco nublado el día, de esta manera podemos hacer que vaya más controlado en cuanto a seguridad y también un poquito más rápido para que no nos coja el frío. Després de 15 minuts de caminada, arribem al riu, on es torna a regrupar el grup per rebre més explicacions, en aquest cas, per tenir precaució amb les relliscades. Bien, bien. ¿Sí? Estupendo. ¿Fresquita el agua? Sí, pero se agradece. ¿Por qué? Del calorcito, de llegar hasta aquí. En aquestes aventures col·lectives no tot és activitat. També hi ha moments per conèixer els habitants de la zona, en aquest cas, amfibis com el tritó. En els trams on hi ha perill de patinar, l'equip de guies està pendent de tot el grup, especialment en les zones més complicades, com poden ser els salts. Muy guay. ¿Refrescante? Súper refrescante. ¿Te esperabas esto? Más o menos, sí. ¿Y ahora sabes que va a venir? Salto. El super salto. ¿Sí? ¿Vas a saltar? Voy a ver cómo lo hace el resto y luego ya decido. Aquí tenim el primer gran toll on ens podem tirar a l'aigua. Ara bé, primer de tot cal comprovar que hi hagi fondària suficient, però sobretot que no hi hagi cap branca o roca de la darrera riuada. Muy bien, tragué agüilla. Sí, tragué agua, pero muy guay. El siguiente lo vamos a controlar mejor. Nada, el compañero ahí cayó mal y se dio con la cara. No sé si estará bien. ¿Os lo pasáis bien? Sí, perfecto. Está muy bien la aventura, la primera vez que lo hago. Es divertido, pasando el día aquí la mañana. Un rere l'altre van avançant amb precaució per la llera del riu fins a arribar a una cascada, abans d'un altre gran toll. Es impresionante, agua fresquita. Ahora vamos a hacer otro saltito y el otro salto bastante bien. ¿Con muchos amigos has venido? Sí, ¿Cuántos sois? 8.
¿Cómo tanto? ¿O 9? Me faltaba yo. Pues compañeros de trabajo y amiguetes. Com que aquí no hi ha suficient profunditat, cal baixar amb compte fins al toll i procedir nedant. De tant en tant, cal fer tasques de supervisió del material per garantir la seguretat de tothom. Més endavant hi ha un gran toll on es poden tornar a tirar l'aigua, però abans en Freddy els té reservat una sorpresa. Per això els agrupa i explica el que tot seguit faran. Aquí tenemos un agujero, burato o hueco y ahí hay otro agujero, burato o hueco que están interconectados con un sistema que por debajo del agua podemos ir de un lado a otro. Efectivament, el que els hi proposa és passar d'un forat a l'altre per dins l'aigua, un exercici no sempre fàcil. Només cal veure com el primer, en comptes de sortir amb el cap pel davant, ho fa amb els peus. No, bien. Ya cogí aire antes de meterme, con toda tranquilidad. Un mal embarazo, ¿qué se le va a hacer? Alguns no s'atreveixen, però la majoria ho fa sense problemes. Un cop el pas superat, és el moment de tirar-se al gran toll. A partir d'aquí el riu Cerves queda més encaixonat i salva un fort desnivell amb un seguit de cascades. En aquest tram cal extremar la precaució, ja que hi ha un salt d'uns 15 metres fins a l'estreta i profunda bassa d'aigua. En fila índia, tots els participants s'acosten a la timba i un a un van baixant amb la corda. Els més atrevits es llencen per fer un salt d'uns 10 metres. Però la part més emocionant i espectacular és la següent cascada, la més alta. Aquí, Guies Malouco els té preparada una tirolina per baixar-hi. Per això han instal·lat un seguit de cordes, politges i bloquejadors per fer l'operació 100% segura. Es tracta de deixar-se penjar de la cinta que porta cadascun, ben lligada a una politja que llisca per la corda principal, mentre que una altra controla la nostra velocitat. La remullada és assegurada a l'inicial descens de la cascada, però posteriorment quedes totalment suspès a l'aire, fins impactar amb l'aigua del pèlag de sota. Des d'aquí es baixa amb l'ajuda d'una corda un tram dret i posteriorment a peu s'arriba fins al darrer pèlag del nostre recorregut. Un indret ideal per saltar tantes vegades com vulguem mentre esperem els companys que van baixant per la tirolina. Todo general, muy divertido el bajar a las pozas sobre todo. Tirolina está divertido, pero cuesta engancharse. ¿Y el salto alto lo hiciste? No. ¿Y eso? Imposible, una locura. El barranco muy bien, lo que más me gustó fue el tirabuzón, más que nada porque hay que meterse dentro, hay que buscar el agujero, después salir, está muy bien. ¿Y el salto? Muy bien. Salto grande. El salto grande no lo hice, hoy no quería liarla, prefiero salir ileso hoy.
coger y bajar en pendiente, porque me iba muy vertical, llegó un momento que cogí y me lancé pero contra una piedra, pero vamos, que gracias a Dios no me lesioné y todo genial, repetiría. Para mí me encantó la experiencia, muy bien. No me lo imaginaba. Me imaginaba que iba a ser más fácil. Entonces estoy contenta porque lo hice. Un cop ben remullats és el moment de tornar als cotxes i en aquest cas a peu fins a arribar a les passarel·les i escales de fusta. Es varen construir perquè tothom pugui contemplar la bellesa de la gran cascada del Cerbes. Me ha encantado el día. Esto de hacer barranquismo es estupendo. Disfrutar de la naturaleza. Me ha encantado todo. La tirolina, tirarme de los saltos una y otra vez. Ah, muy bien, muy bien. Una experiencia muy buena. Divertido, mucha agua, fresquito. ¿Te esperabas eso? No, la verdad que no. Me ha gustado mucho y para repetir. De tornada al poble de Tauron, el grup es fa una foto de família de la petita aventura al barranc del Cerbes superior, que per a molts quedarà com un record molt agradable i altament refrescant.